La fira esotèrica, espiritual i de medicina alternativa que abans era a nivell de les Terres de l'Ebre, ara passarà a ser provincial de Tarragona. Amb una nova logística, doncs el congrés i la fira anirà lligada al pavelló firal de Mura la Nova. La data elegida la donava a conèixer Francisco Román en una entrevista al programa Parlem de Sandra Fortuño. Ja aprofito per dir la primícia, el dia 27 de juny, 27 de juny dissabte, serà la tercera fira de paraciències esotèrica, espiritual i de medicina alternativa, ja no solament de les Terres de l'Ebre, sinó de tota la província. És l'única que es fa. I este any hi ha moltes sorpreses perquè a dia d'avui han demanat l'assistència, sense enganyar-vos, més d'una cinquantena d'estants. Més d'una cinquantena d'estants. No podrem, potser, tindre la referència d'invitar tots, però s'han interessat fins a gent d'Extremadura, és a dir, gent d'Extremadura, de Múrcia, d'Albacete, de Madrid, de Barcelona, és a dir, de tot arreu. Per què? Pues perquè veuen que el tracte que se'ls va donar l'any passat, als que van vindre, no ho troben en una fira d'aquestes multinacional o multisector, a nivell de, sobretot dels pobles de la comarca, i a nivell provincial també. És a dir, volem que sigui ja, no solament a nivell provincial, sinó a nivell ja nacional. És a dir, ja anar més amunt de les fronteres, perquè a Catalunya solament se fa una a Barcelona, que és la Màgic, que es diu Màgic, i ja està. Roger Font, Ribera Ebre, Televisió, Móra d'Ebre.